L'increment de patrulles a Ciutat Meridiana és una de les mesures acordades arran dels incidents de la nit de Sant Joan. D'aquesta manera es vol reforçar la prevenció, fent un patrullatge constant tant amb cotxe com a peu, que permeti a la policia parlar amb veïns i comerciants. Un contacte que els confirma que la sensació d'inseguretat al barri existeix, tot i que ha baixat el nombre de denúncies. Una cosa són les dades, lògicament, totes les detencions que s'han pogut fer, que s'han fet més de 30 detencions en aquest barri per aquests temes, d'acord, que ha ajudat, sens dubte, a reduir la delinqüència. Una altra cosa són fets puntuals que han implicat poder alguna persona del barri que poder és una persona referent important al barri des de fa molts anys. Una d'aquestes veïnes afectades és la Loli, propietària d'una joieria, on la setmana passada hi van robar amb violència en la llum del dia. Explica que des de fa uns 2 anys el barri s'ha anat degradant i això ha portat una creixent sensació d'inseguretat que ha culminat amb els fets de l'últim mes. Atracos, peleas, están pasando cosas que no era lo normal. Está pasando en un tiempo, entonces por eso estamos pensando en que esto hay que frenarlo. El bar de l'Àngela és on es va produir la baralla la nit de Sant Joan. Els veïns asseguren que els responsables són un grup d'adolescents, fills d'immigrants, que es passen el dia al carrer i han deteriorat la convivència al bar. Porque hemos tragado mucho, porque bueno, hasta que esto ha sido lo que ha colmado el vaso. Els veïns creuen que el reforç policial no és suficient i reclamen altres mesures.